sabes, hace tiempo. Bona nit i benvinguts a la Gala Deportiva 2024. Ha pasado algo importante. Com estem? Te puse el contador a cero. Sabes, fue como una ola gigante, arrasó con todo y me dejó Bona nit, m'ho diu vostè, vol un peine? frente al mar. Pero sabes, sé bien que es vivir. No hay tiempo para estem? odiar a Vols que vol un nadie. peine? Ahora sé reír. Voleu? Quizá tenía que pasar. ¿Voleu No es justo, pero solo así. Hola, vostè vol un peine? Valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo. Qui vol un peine? Con quien yo quiero, lo que no me aporte lejos. Si alguien detiene mis pies. Aprenderé a volar. Y si miro a todo como un niño, los colores son intensos. Yo saldré de aquí si no creo así. Cuando me miren sabrán Que me toca ser feliz. Sabes, he pasado mucho miedo. Este bicho es un abismo. Se me cansa el cuerpo, se me parte el alma y a llorar. Pero sabes, he aprendido tanto, tanto. Esta vida me ofreció una nueva. Bona nit, senyores i senyors, i benvinguts a aquesta nit tan especial organitzada per la nostra estimada Associació de Lluita contra el Càncer de Biar i altres malalties. És un honor tindre'ls ací amb nosaltres. Gràcies pel seu suport incondicional i per estar presents en aquesta causa tan important. Així és, Javier. Aquesta nit celebrem la força, el coratge i l'esperança de tots aquells que lluiten contra el càncer en la nostra comunitat. Naira, no podem oblidar esmentar els nostres increïbles patrocinadors, voluntàries que han fet possible aquest esdeveniment. Un fort aplaudiment per a ells. Benvinguts un any més a la Gala Portí, Corporació Municipal, Jutgessa de Pau, representants del Centre de Salut i senyor Retor, representants de les diferents associacions de les poblacions de Beneixama, Camp de Mirra, Canyà i Castalla. Moltes gràcies per la seva assistència. També volem donar les gràcies a l'Associació d'Usuaris i Consumidors de Biar per la seva assistència i les seves col·laboracions durant tot l'any. Donar les gràcies i fer una salutació especial als socis, empreses i comerços de Biar perquè el seu gest i col·laboració és fonamental per a dur endavant les activitats d'aquesta associació. Sí, Javier, és fonamental. Aleshores, ja toca començar. I per fer-ho, tenim el plaer de presentar-vos el grup En Cant Coral. Amb elles gaudirem de les veus de 10 dones lluitadores, de les noves incorporacions al grup i també dels seus incondicionals acompanyants a la guitarra, Ignasi i André, i al piano, tots dirigits pel gran director Pitati. Elles són Verónica, Ana, Marta, Lola, María Ángeles, Amparo, Carmen, Martina, Aitana, María Joaquina, María Pilar i Mila. Interpretaran La vida es bella de Nicolás Piovani, Vieni Vieni o Mio diletto de Antonio Vivaldi, La princesa que habitava al cor d'una poma, música del mestre Rodríguez Sabanes, lletra de Janer Manila, Todo el ganador de Bennett Anderson y Ulvasus, i Així soy, de Benny Pasek i Justin Paul. Per favor, rebem-los amb un fort aplaudiment.
Que faré a vida cada
Vale? Perdona, el fallo ha sigut meu, El fallet que han tingut de xiquetes m'he equivocat. Perdonen vostès. Quina actuació tan meravellosa! Els ha agradat? Jo crec que sí. Però anem a canviar de registre. És un plaer introduir el grup de teatre Vico, als que donem les gràcies no sols als actors que vostès poden veure ací dalt a l'escenari, sinó també a tots els seus components que ho fan al darrere. I com no podia ser d'una altra manera, ells els han preparat, com venen fent any rere any, un sainet titulat Un treball perillós. Intervenen Fina Atance, María Dolores Verdú, Sara Arnedo, Pepe Coloma, María Elena Samper, Mari Carmen Campillo, que actua per primera volta. I donem les gràcies al director Pedro Jimeno. Sense més, demanem un fort aplaudiment per a ells. Señoras, señores, la representación va a comenzar. Rogamos desconecten sus teléfonos móviles. Señores, señors, la representació va a començar. Es preguem que desconnecten els seus telèfons mòbils. Una coseta. Bon dia, senyora. Vostè dirà? A veure. Quants anys fa que neteja vostè en esta oficina? Pues, si vol que diga la veritat, ni me'n recorde. Però sí que fa molts, Però molts. És que no està vostè contenta amb el treball? Però què diu vostè? Què diu? Si precisament jo volia felicitar-la. Gràcies a vostè, l'entrada del Banc Solidari sempre està impecable. I ja sap el que diuen. Si l'entrada d'un banc no estiguera sempre impecable, els clients podrien pensar que... Pues que tampoc les... Ho dic? Les banquers són molt nets. Efectivament. Pensava que li pegava. Efectivament, Maria. Coneix vostè el lema del nostre banc? El de vostè i el de tots, mira, barriendo para casa. Mira, Efectivament, efectivament. Bueno, com anava dient-li, estimada Maria, millor encara, la meua molt estimada Maria, inclús m'atreveria a dir la meua benvolguda i molt estimada Maria, pues com anava dient-li, vostè sabrà que estem en crisi. No en diga. Sí, Maria, sí, estem en crisi. Encara que vostè no llisca la premsa econòmica, estan totes cadenes de televisió. Estem en crisi. Pues jo no ho sabia. Jo és que la veritat és que com no veig la tele i a veure, i llegir el periòdic, pues menys. Es tracta
d'una recessió molt forta i el món des finances es veu afectat pel descens dels valors. Les valors, això què és? Em referisc a la bolsa, Maria. Jo ja sé que vostè d'això no entén, però quan la bolsa està a la baixa, la moral també ho està. I quan la moral està pel piso, doncs no vull dir-li com està la crisi moral. Si vostè ho diu, senyora... No em diga que no és en vostè un poquetet de primia. Bueno, jo vaig tirant com sempre. Mira, a mi ni fu ni fa. Però si jo no em queixo mai, per què vull queixar-me? Si ningú em sent. Però si és que no n'hi ha més que veure-la a vostè, ahí, agarrar aquesta granera, per veure que no està vostè desbordat d'alegria. Pues no, senyora. Desbordat d'alegria no, perquè estic un poquet cansada. Vostè sap el que és tot el dia agranant davant de la porta? Bueno, tota aquesta introducció és per dir-li que el nostre banc s'està preparant per a la tempestat que s'aveïna i que hem fet els nostres càlculs. Ho entén vostè, senyora, no? Sí, senyora, sí. Ho entén, Maria? Sí. Vale. Ha tingut que prendre unes certes medides, tal volta un poquetet doloroses, per a poder conservar el seu empleo. Ai, gràcies, senyora. Uf, que alivio. Aixina que tinc el plaer de comunicar-li que no anem a despedir-la a vostè. Però si a mi no n'ha el mateix treballar el negre. Jo la qüestió és treballar. Bueno, siga com siga, pot vostè seguir netejant esta oficina. Moltes gràcies, senyora, però... Bueno, no. No. Evidentment... No l'ho dic perquè no s'enfada. Vale, digue'm. Evidentment, el Banc de Crèdit Solidari li demana a vostè un xicotet sacrifici per tant de conservar l'ocupació al país, perquè sense ocupació no n'hi ha poder adquisitiu. És el cercle viciós del treball. En comprèn vostè? Bueno, vaig comprenent-la, sí, senyora. Per tant, el Banc de Crèdit Solidari vol de vostè un xicotet sacrifici i vol baixar-li el jornal un 60%. Què li pareix a vostè? Què? Un 60%? Home, suposa que li parecerà raonable, no? Però, bueno, que lletres són, Un 60%. Maria, deu de pensar que no abunden les ocupacions de netejadora. D'ací a poc de temps, inclús treballant en negre, li van a demanar a vostè el títol de batxillerat. Ah, i té que tindre un bon enxufe. Per cert, té vostè el títol de batxillerat? Sí. No, senyora, no. Ni ha tingut estudis ni res. I suposa que tampoc tindrà amics en les altes esferes. Ai, no, en les altes esferes no, però en les baixes, així no. Ah, no? Bueno, Maria, digue'm. Què pensa vostè de tot això? Encara que no és en absolut necessari que pense, però vivim en una democràcia i és el meu deure escoltar-la. Què pensa vostè? De baixar-me el jornal el 60%? Sí, dona, algo haurà de pensar, dic jo. Espera que pense. Perquè, clar, pensar sí que pense. I pense... el que pense... Algo haurà de pensar. Ja ho crec. Mare, ja, saps el que pense que són vostès? Però, Maria, però, xica, però que s'ha tornat a fer carumba. Mire, no es tanque. Isca d'ahir de la SEO enseguida. Isca de la SEO. Però, pare. Maria, vinga, nosaltres també sabem escoltar els nostres empleats. Sí. I un 40%. Mira, què li arrendes, I un 20%. Anem a veure. I un 10%. Un 10%. Vale, per un 10%, però d'augment. Vale. Està bé, Maria. Està vist que és vostè dura de pelar, Claro. El Banc de Crèdit Solidari li augmentarà a vostè el salari un 10%. Això està millor. Què tal si el banc li paga un màster de formació, totalment pagat per l'empresa, pel nostre servici de morosos? És que en això de la crisi
N'hi ha una de factures impagades. Què diu vostè? A mi no el marege. Ara, lo tranquil·la que estic ara en el 10%. Ala, doncs no es parle més, la deixe netejant. Ale, adeu. Un 60% volien fugir-me i les ha tret un 10%. També em van quedar un poc ignorants, també. Mare de Déu. Mira, si és que ja no faig més feina, vaig a pillar-me la vesprada lliure. Vale. Per ací, per favor. Aquest és el seu despatx, senyor. El meu despatx? Està vostè segura? Li recorde que avui és el primer dia que vinc a treballar. Comprenc que resulta una mica auster, però res que no es puga millorar penjant uns quadrets. Sí, clar. Vull advertir-li que per lo que puga passar, en aquest despatx no convé tindre macetes ni floreros, ni cap cosa que es puga llançar. No sabia jo que... Tampoc és convenient tindre damunt de la taula cap tipus d'obrecartes o estisores, ni molt menys una grapadora. A la meva dona tampoc li agrada que tinga les coses desordenades per damunt de la taula. És millor evitar la tentació. Clar. Bé, doña Clàudia li ho explicarà. Doña Clàudia? Ella és la directora d'aquest departament. Ella és qui l'ha contractat a vostè. Ah. No està així, de moment, però no tardarà en arribar. D'acord. I quin és este departament? Gestió de patrimoni. Ah, comprenc. Diguem que ajudem a la gent rica a fer-se molt més rica. Noble missió. I què tal va? Regulant. Per això l'han contractat a vostè, no? No em diga. La veritat és que no tinc ni idea. Jo em vaig apuntar a l'oficina del Paro i m'han enviat així. Està vostè segura de que no es tracta de ningú error? D'un error? Per què hauria de tractar-se d'un error? No sé. Tinc el presentiment de que no vaig encaixar en este lloc de treball. Pot estar vostè tranquil·lo de que no es tracta de cap error, senyor Herrero. Al Banc de Crèdit Solidari no cometem mai cap error. Així, damunt de la taula, tenim el seu expedient, que ens demostra que el seu perfil correspon correctament al que doña Clàudia espera de la persona que ocupa este lloc de treball. El meu perfil? Pues no sabia jo que tenia un perfil. Així diu que és vostè un actor en paro des de fa 2 anys. Bueno, en realitat, quasi 3. El psicòleg de l'INEM el descriu com una persona apàtica, resignada i advocat. Vaja, tots són flors. I això és el perfil que busquen per a este lloc de treball? Després li duré la seva agenda. Desitja un cafè, senyor Herrero? No, moltes gràcies. No siga cosa que em quede dormint. Vull dir, esta nit, no ara. No vaig a vostè a pensar que vinc així a dormir. Està bé. Si necessita alguna cosa, només té que cridar-me. Tinc el despatx ací al costat. Despenge i marca el número 2. Moltes gràcies, senyoreta. Ara el deixe sol, espera que s'instal·le. Molt bé. Ací té la seva agenda, per a que s'apunte les seues cites. Moltes gràcies. Per cert, doña Clàudia ha telefonat. Diu que tardarà un poc en arribar. D'acord.
Sí? No, no, no. Sí, sí, pásemela, gràcies. Hola, cariño. Sí, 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 tot va bé, no es preocupes. De moment encara no m'han tirat. La veritat és que encara no he vist a la meva jefa. Sí, sí, però la secretària és molt simpàtica. En efecte, encara no he començat a treballar. Què és el que he de fer? Doncs mira, ni me s'ha ocorrit preguntar-ho. Imagine que doña Clàudia m'ho dirà demà. Sí, sí, aquest és el nom de la directora. Ale, no us preocupes, quan sàpiga alguna cosa més ja es tornaré a cridar, carinyo. Sí, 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 no us preocupes, ale, adiós, besets, mua, mua, mua. El 2. Senyoreta Mònica, soc Joan. Sí, el Joan ese que té el despatx al seu costat. Ah, sí, vale, perdone. Si no és molt demanar, podria prendre aquest cafè que m'ha oferit abans? Vale, moltes gràcies, senyoreta Mònica. Vaya, que servici tan ràpid. Ja porta sucre. Ja? Desitja alguna cosa més? No, gràcies. Ah, de qui és aquest retrato? El que està al costat de la jarra. Ah, eixe... Suposa que es tracta de l'empleat del mes. És el seu predecessor en el càrrec. El meu predecessor en el càrrec? I on està ara? En la jarra. En la jarra? Bé, no és una jarra, és una urna funerària. Recristo marinero. Però de què va morir per a que l'honren d'aquesta manera? I el tenen així en l'oficina? Va morir en l'exercici de les seues funcions. De les seues funcions? Les mateixes de les que vostè es farà càrrec. Ah, ja, comprenc. Un accident de treball? Sí, podria dir-se que un accident de treball. Desitja alguna cosa més? No, no, de moment és tot, gràcies. Així que ha sigut vostè. Bé, jo... Recristo, quina galta! Mira, Bon dia, senyora! no sé si dir-li idiota o inútil. La veritat és que jo tampoc ho sé. O millor dir, trampós o incompetent. Es suposa que he de triar? Això és tot el que ha de dir-me? Veurà, jo en que no m'haré un altre mantecao em dóna per satisfet. Però vostè és conscient de tot el mal que ha fet? La veritat és que ho sé moltíssim, senyora. Ho sé moltíssim. Però em vol prendre el pèl o què? Li asseguro a vostè que no és això la meva intenció. Mira, i ara què dimonis fem? Pues no tinc ni idea, però no crec que amb la violència s'arreglen les coses. Per descomptar, vostè em dirà que no té res que veure amb tot això. Jo no diria tant, encara que... Mira, vostè és un desgraciat. Ja? Però si avui és el primer dia que vinc a treballar. Un desgraciat i un cretí. I vostè creu que un cretí pot debutar en un lloc com este? Pues no sé què vol que li diga, la veritat. Mira, mos veurem més tard, antes de lo que vostè es pensa. Serà un plaer, senyora. Fotre, que Jani. Mare, on m'ha clavat. Veurem el cafè. Tot va bé, senyor Herrero? Pues no sé què vol que li diga, sap? Perquè la cosa comença calenta. No es preocupe, és una cosa habitual. Una cosa habitual?
Però qui és eixa loca? Ella, una clienta del banc. La seva primera cita. La meua primera cita? I n'hi haurà moltes com esta? No es preocupe, doña Clàudia li ho explicarà. Bé, doña Clàudia. Com li he dit, doña Clàudia li ho explicarà. I no tardarà molt en arribar. Vale. Mire, ja està així. Encantada. És vostè, doña Clàudia? Encantada, senyor Herrero. Els deixe. No entén res o és un mal somni? Sentes, per favor. Li demane perdó per esta xicoteta representació d'Hades, però era l'última prova antes del seu bautisme de foc. El meu bautisme de foc? Considere-ho com a una de les proves per a contratar-lo. I dec de dir-li que així vostè victoriós, aguantar de molta dignitat. El felicite. Moltes gràcies, però pot explicar-me en què significa el meu treball? Perquè la seva secretària no m'ha volgut dir res. Pues ara lo explicaré jo. I jo crec que vostè ho comprendrà, perquè crec que és un home intel·ligent. Veurà, vostè sabrà que nosaltres som un departament de grans fortunes, no? De gestió de grans fortunes. Ja. Vale. És a dir, que ens ocupem de multiplicar els diners de les nostres clientes riques, venent-los tota classe de productes financiers. Clientes? Només n'hi ha dones? Es sorprendrà saber que la major part de les jubilades són viudes. És lògic. Vostè ha sentit parlar del fondo de pensions? Sí, un poquet. Pues el fondo de pensions són els diners de les jubilacions. I com vostè sabrà, la major part dels jubilades són viudes. Clar. És normal que nosaltres quidrem a la nostra clientela en femení. És lògic. En la banca, com en el casino, a la llarga la banca sempre guanya, no? Els clients no poden guanyar sempre. I això és el que no entenen les nostres clientes riques. Claro. Vostè ho entén? Ho intente. Vale. Vostè sabrà que el nostre banc està a punt de quebrar. Però què en diu vostè? Serà possible? Per a una volta que encontre faena... I quan el banc tanque, les nostres clientes no veuran mai els seus diners. Lògic. És comprensible que vinguen a atacar-nos. I que es desfoguen en uno de nosaltres. I així és on vostè intervé. Jo? Sí, senyor Herrero, sí. Considere que és vostè una espècie d'espàrring per a les milionàries arruïnades, que tenen la insaciable necessitat de golpejar algú. Tinc la impressió de que vostès volen que em convertisca en un sac de boxeo. Home, no s'acobarde, senyor Herrero. Un home com vostè no tindrà por de les dones. Perdone, però no em veguen eixe paper. Li recorde que ha firmat vostè un contracte. Però m'han pegat. I no sols ella, sinó vostè també. A més, ja no me recorde. Molt bé. Doncs mira, sap el que li dic? Que ha firmat vostè un contracte i té que seguir així com li diga jo. Anem a veure. Vostè té que demanar a totes les clientes que vinguen autorització. I elles tenen el dret de pegar-li a vostè 2 bofetades si les dona la gana. Ni idea. I a callar. Vale. Sols li demane que tinga un període de prova i després decidisca. Espere que no siga una altra prova. No, esta ja és de deberes. Pense en el seu jornal, pense en el problema del paro, pense en la cara de la seva dona quan torni a casa el primer dia i li diga que l'han tirat de la faena només a començar. M'ho està posant vostè molt difícil. Senyor Herrero, vostè ha nascut per a este treball. Vostè ha tocat fondo i d'ací sols li queda que remuntar. Ja. És lògic.
Li han dit alguna volta a vostè que té una cara que apeteix a bofetejar? Sí, la meva dona m'ho diu amb freqüència. Acaba d'arribar la següent cita per al senyor. Així té la seva oportunitat, senyor Herrero. Prove i després decidisca, per favor. No serà una altra prova altra volta? Aquesta és una clienta de deberes i no pareix molt contenta. Vale, i recorde, vostè és el culpable de tot, però no té la culpa de res. Ah, vale. Desgraciat, m'ha deixat en la ruïna total. Vol sentar-se, per favor? No hi ha cap cadira, Té raó, a febre de dir-me-ho. perquè si hi haguera alguna, li la trencava en el cap. Segurament per això no n'hi ha. Ara, que això ho arregle jo ara mateix. I jo em queixava de les galtaes. Si creu en Déu, ha arribat el moment de resar. Però jo no sé el que vol de mi. Vull que el tornen els meus diners. Oi, per desgràcia això no està a la meva mà, senyora. Li ho jure per lo més sagrat. Tinc la culpa de tot, però no sóc responsable de res. En aquest cas, serà la meva mort la que caiga sobre la seva consciència. Per Déu, no ho faça, si només són diners. 3 milions d'euros, ni més ni menys. Fotre collons, sí que són diners, sí. Apenes en queda per a viure. Ho sé moltíssim, senyora, però quants diners li queden? Uns 5 milions. Fotre, 5 milions. La rica. Avui en dia no es pot anar molt lluny en 5 milions d'euros. Vostè ho hauria saber millor que ningú. Jo, si vol que li siga sincer... No es moga o em vol el cervell. Senyora Genoveva, li assegure que pot tindre tota la nostra solidaritat, meua i del meu banc. Per favor, calmes. La puc hidrar pel seu nom? Si això la diverteix, però em diuen Bernarda. Ai, perdone. Bueno, Genoveva, vostè està en xoc perquè acaba de perdre 3 milions d'euros i és lògic, no? Lògic. Bueno, està tan en xoc com un ludòpata que acaba de guanyar la loteria de Nadal. M'està prenent el pèl? Esperes, dona, esperes, deixem acabar. Sí, tan pertorbada, però per tot el contrari. Deu vostè d'acceptar que ja no és tan rica com abans. Ni que li queden 5 milions d'euros. I vostè a callar, que vostè és el culpable de tot. Per la seva incompetència en matèria financera. M'equivoque? Jo no tinc ni idea de finances. Ho veu? I el molt idiota ho reconeix? Senyora, són totalment conscients de la incompetència d'este home, que mos ha enganyat tant a vostè com a nosaltres. Però, desgraciadament, i per raons legals, no podem despedir-lo. Però jo li assegure que serà durament castigat. I què pensen fer? Doncs, en primer lloc, anem a proporcionar-li uns quants castigs corporals. Vine així, Joan. Oi! Bernarda! Genoveva, pega-li. Bernarda! No es talle, per favor, pegue-li. Veurà com és el millor. Però ho diu en sèrio? Fa-se'n cas, dona. Però... Què tal? Ai, tenia vostè raó. Ja l'ho dia jo. Em sent molt millor. Ja l'ho dia jo. Esto descarrega un munt. Però que no hi ha altres maneres menys violentes de desfogar-se? Diga? Ai, sí, li demano disculpes. Au. En 30 minuts estic ahí. Em perdonaran. Era el meu peluquer. Sí. Havia oblidat que tenia cita per a este matí. Clar, que donades les circumstàncies... Ho comprenem, senyora. Moltes gràcies, senyora. M'ha relaxat molt parlar amb vostè. Ja l'ho dia jo. Bueno, pues torne vostè quan vulga, Encantada. Ale, adiós. Ha estat vostè sensacional. El felicite. Moltes gràcies.
és que quan tenen tendències suïcides, com és el cas, convé reconduir-les cap a un tercer. I aquest tercer sóc jo, clar. Ha estat vostè de categoria. Ai, que contenta estic, per favor. És que ja tenia algo de pràctica, sap? Ai. Veurà, estic molt contenta. Si seguís així, en 3 mesos li puja el jornal. No sé què vol que li diga. No les tinc totes, sap? S'ha donat compte que ha estat a punt de matar-me? Però no ho ha fet. A més, m'ha pegat. I no sols ella, sinó vostè també. Mira, senyor Herrero, vull ser sincer amb vostè. Què espera vostè de la vida en esa pinta de perdedor que té i un currículum patètic? M'ha mudat? Pues la veritat, no massa. M'imagine en els seus treballs anteriors el que l'hauran tingut que insultar i les remugons que s'hauran dut. Pues, si vol que li diga la veritat, no li dic que no. Esa cara que té vostè, que apetit pegar-li 2 galtaes, m'imagine quan estudiava, pobret meu, el que haurà passat. Pues no li dic que no. Pues ara li pagarem per això i tindrà el respecte de tots els altres empleats del banc. Jugant-me el tipus, clar. Raó perquè se li considerarà un héroe. Què dic un héroe? La nostra divinitat, el nostre Jesucristo. Dona, tampoc és qüestió d'exagerar. De veres l'ho dic, senyor Herrero. Vostè ha tocat fondo i d'ací només té que remuntar. I siga benvingut entre nosaltres. Moltes gràcies. Vale, vamos. Una última coseta. Sí, el que vostè vulga. Molt bé, Joan. Ara posa l'altra galta. Però de què? Posa-la. Oh. Ay, lo que tranquiliza. Ja lo dia jo. Ale, perdone, Genoveva, que no l'acompanya a la porta. Bernarda. Ale, perdone. I torne vostè quan vulga, Vinga, adeu. Que contenta estigues con que li ha agarrat efecte. Creu vostè que tornarà amb molta freqüència? Estic molt contenta amb vostè, che. Mire, saps el que li dic? Que vaig a pujar-li el jornal. No sé què vol que li diga, sap? Lo de les galtaes té un passe, però que em peguen un tir, possiblement siga un xivo expiatori, però no tinc la intenció de que em casen com a un conill. Que no, home, estem en crisi. Les nostres clientes lleven pistoles de xicotet calibre. Sí, es nota que no està vostè en el meu lloc. No, perquè li pague perquè estiga vostè en el meu lloc. Mire, m'ha caigut vostè simpàtic. Molt bé. Li vaig a pagar una prima per cada parell de galtaes que li peguen i un extra per cada feria de bala. Què li pareix? Que preferiria un xaleco antibales. Els grans funambulistes treballen sense res i és el que els fa gran en la seva faena. És vostè un artista! Ja. Diga. Hola, carinyo. Sí, tot va bé. Que tinc una veu rara? Acaba d'atendre la meva primera clienta. Sí, això m'ha dit la directora, que ho ha fet molt bé. Sí. Ale, després quidraré. Adiós. No sé com m'ha atrevit a dir-li que tot anava bé. Així té una nova clienta i no pareix que estiga de molt bon humor. Que passe, i que siga lo que Déu vulga. Passe. Arrea! Marisa! Però què fas tu així? És la meva dona, sap? Pues les deixe. Tens una secretària per a tus sales? Té gràcia, però sí. I un despatx individual. No està mal, veritat? I tot això el primer dia. Curiós, curiós. Mira, ja et dia jo
que devies d'abandonar la tonteria aquesta del teatre i trobar un treball normal. Té raó, un treball normal, com este. I què tal? Com va? Bueno, cariño, pues de moment, curiós. Això significa que es tiraran? No són ells, cariño, sóc jo el que no estic segur de voler quedar-me. No, sí. Si ja sabia jo que tu... Que no vull quedar-me. ¿No vols quedarte? No. Tú. ¿Estás de broma? No. ¿No estás de broma? Que són agressius. És que són agressius. Que són agressius? Sí. Que són agressius? Mira que són... També és el meu jefe. Arrea, pues no m'havies dit res. I els meus companys, i els clients. Tot el món és agressiu, però cal aguantar per a guanyar-se la vida. Veuràs, és que quan jo dic que són agressius, és que em peguen. Que exageraderes! No em diràs que les peguen! Pues sí, m'arrencatxufar! No m'ho crec! Això t'ho has inventat tu per a justificar que vols deixar el treball. És que eres un cul de mal asiento. Que no, Marisa, que sí, que tot el que es digui és cert. En tenen baldat. Baldat van a tindre a tu. Si eres un gandul. No aguantes en ningú treball. Tot es senta mal, tot. Te ho promet que continuaré treballant així. És broma, és parlar per parlar. M'ho promets? T'ho promet. Mira que es pega una galtaeta, Tu. Ara me'n tinc que anar. Però no havien quedat per dinar junts? Ho sent, una altra volta serà. Havia oblidat que li vaig prometre a ma mare dinar en ella. Bueno, una pena serà. Bueno, me'n vaig. Adiós. I esta nit ja arreglarem comptes tu i jo, ja. Bueno, adeu. Un altre me'n cau. Fotre! Així té el seu correu. També tinc correu? Clar que sí. Ai, xica, mare de Déu santíssima, però quines barbaritats posa així? Són cartes plenes d'insults principalment i alguna que altra amenaça. Algunes podrien contindre explosius, però són les menys. Mare de Déu, quina barbaritat que posa així. Després de 2 primeres obres em pegaran un tir? Afanyes perquè ahí fora hi ha 3 clientes que volen que les atenga. 3? I encara és pronte. I només el primer dia? Tinga. Què és aquest pot? És crema àrnica. I això per què és? És una crema molt bona per als morats. Ara vaig a dir-li que passen. Però de una en una, Una frase. Mare de Déu, senyor. Lo que té que fer uno per guanyar-se un plat de dentilles i tindre contenta la dona. Que passe la primera. Que passe la segona. Així veu. Bueno, pues si no passa ningú, me n'anem. Sabes, hace tiempo que no hablamos. Tengo tanto que contarte. Ha pasado algo importante. Gràcies al grup de Teatre Vico per aquesta increïble actuació
I això és només el principi d'una nit plena de moments inoblidables. Així és, Javier. Continuem gaudint d'aquesta nit, celebrant també, com no, la força de tots els familiars que acompanyen la lluita de tota malaltia. Gràcies a tots per estar ací. No volem oblidar-nos de ningú, ni de cap activitat que s'ha dut a terme durant tot l'any. Perquè aquesta lluita no és tan sols d'un dia. Lluitar, ho fem tots els dies de l'any. Així que gràcies a totes les persones que han participat en aquestes activitats d'aquesta associació. Parles com si s'estiguera acabant això, i encara tenim una altra actuació. Amb tots vostès, Javier Ponce, interpretant Victòria de Rafael. Niña, niña, todavía tú sigues luchando, te escapaste pequeña y soñando victoria. Tiempo, es tiempo que se ríe de cómo y de cuándo, que me deja seguirte cantando victoria, victoria. Y otra vez has venido a mirarme a la cara, a abrazarme tan viva, a luchar por tus alas, por la niña, la madre, el amor, victoria. Beso, cuánto beso, el de amor, el de la despedida, el de sangre y la herida, victoria. Vida, vida y vida, vida amor, vida desesperada, una vida sabiendo que una vez has venido a mirarme a la cara, a abrazarme tan viva y a luchar por tus alas, por la niña, la madre, el amor, victoria. Victoria. Y otra vez has venido a mirarme a la cara, a abrazarme tan viva, luchando por tus alas, por la niña, la madre, el amor, victoria. Victoria. Muchas gracias.
I ara sí, Javier, ara sí que estem en la recta final d'aquest meravellós dia. És hora de convidar a la nostra presidenta, Maria Lara, que un any més vol dirigir-nos unes paraules. Buenas noches, distinguidos autoridades, miembros de la Corporación Municipal, señora jueza de paz, señor rector, centro de salud, representantes de los municipios vecinos, socias y socios, voluntarios y a todas las personas presentes y a las que nos ven desde casa, muy buenas noches. Es un honor estar aquí esta noche reunidos con un propósito claro: apoyar a todas las personas que afrontan el cáncer en sus efectos. Cada uno de nosotros tiene una historia y hoy estamos aquí para reafirmar que nadie esté solo en este camino. Además, hoy, 19 de octubre, se conmemora el Día Mundial del Cáncer de Mama, un momento para reflexionar sobre la importancia de la detección temprana y el apoyo a quienes padecen esta enfermedad. Desde la Asociación Por Ti, nuestra misión es mejorar la calidad de vida de los pacientes y sus familias. Por eso este año hemos iniciado clases de yoga, un espacio pensado para contribuir al equilibrio físico y emocional de quienes lo necesiten durante su tratamiento. Además, contamos este año con una masajista que ayuda a aliviar tensiones y mejorar el estado general de quienes reciben sus servicios. También ofrecemos fisioterapia y psicología, que brinda apoyo físico y emocional. Cada sesión es una oportunidad para avanzar y encontrar un poco de calma. La atención integral incluye la labor de nuestra nutricionista, quien ayuda a mejorar la alimentación de las personas en tratamiento, y nuestro servicio de taxi, que facilita el acceso a las consultas médicas, asegurando que el camino hacia la atención sea más accesible. Este año hemos introducido nuevos talleres, como el de aromaterapia, que aporta momentos de relajación. Quiero destacar la donación de pelo que hemos realizado al IES La Torreta de Elda, dentro del proyecto Más que Guapas, para confeccionar pelucas oncológicas solidarias. Además, hemos recibido la generosa donación de 2 camas articuladas y una silla de ruedas. Dichas camas ya están siendo utilizadas para mejorar el confort en casa de las personas que lo necesitan. A esto se suma que la asociación ha adquirido otra silla de ruedas adicional para cubrir más necesidades. Por ello, si alguien requiere el uso de las sillas, le animo a contactar con nuestra asociación para facilitarle estos recursos. Nuestra colaboración con el Centro de Salud de Biar es constante. Trabajamos juntos para asegurar que cada paciente reciba la atención necesaria. También hemos fortalecido la relación con la Asociación del Cáncer de Castalla, Ágora, con quienes compartimos experiencias. Quiero tomar un momento para agradecer a las empresas y personas que organizan eventos y piensan en nuestra asociación para donarnos el dinero recaudado. Su generosidad es fundamental para que podamos seguir ofreciendo apoyo a quienes más lo necesitan. Es importante recordar que nuestra labor no termina hoy. Cada gesto cuenta y cada participación tiene un impacto directo en la vida de muchas personas. En los últimos 30 años, la tasa de supervivencia al cáncer ha aumentado un 20%. Según la Sociedad Española de la Oncología Médica, se estima que en el 2030, gracias a los avances de investigación y a la medicina personalizada, esta cifra podría aumentar aún más. Este dato refleja que a través del esfuerzo y la dedicación se pueden lograr cambios significativos en la vida de muchas personas. Para finalizar, quiero agradecer de corazón a todas las personas presentes, a nuestros voluntarios, a nuestros patrocinadores, a cada persona que ha hecho posible que nuestra asociación siga adelante. Sin su apoyo, nada de esto sería posible. Disfruten del resto de la gala.
Juntos, con cada acción y cada gesto, podemos ofrecer esperanza y mejorar la vida de muchas personas. Sigamos avanzando con la certeza de que nuestro compromiso tiene un impacto real y significativo en la vida de quienes más lo necesitan. Muchas gracias por su presencia y por su compromiso. I per així ja tenim la nostra tradicional rifa de regals, amb la participació de tots els comerços i empreses de Biar, als que de nou donem les gràcies. Bona sort a tots i que comencen els sortejos. Primer es sortejaran els regals dels números de les tires que s'han comprat estos dies o aquesta mateixa nit, les de color groguet. I ho fem amb boletes que trauran uns ajudants. Un fort aplaudiment per a ells. Tenía que pasar, no es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, Aprenderé a volar. y si miro todo como un niño, los colores son intensos. Yo saldré de aquí si lo creo así. Cuando me miren sabrán Que me toca ser feliz. Sabes, he pasado mucho miedo. Este bicho es un abismo. Se me cansa el cuerpo, se me parte el alma y a llorar. pero sabes, he aprendido tanto, tanto. Esta vida me ofreció una nueva oportunidad. Y ahora sabes, sé bien que es vivir. No hay tiempo para odiar a nadie. Ahora sé reír. Quizá tenía que pasar, no es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien me tiene en mis pies. 5.278. Y si miro todo como un niño, los colores son intensos. Yo saldré de aquí si lo creo así. Cuando me miren sabrán que me toca ser feliz. 4.556. Ahora soy feliz. Porque sé bien que es vivir. Ahora sí que sí. $2.983. Sabes, hace tiempo que no hablamos. Tengo tanto que contarte. Ha pasado algo importante. Puse 8.119. Sabes, fue como una ola gigante. Arrasó. 1.980. Dejó desnuda frente al mar. Pero sabes, sé bien que es vivir. 8.092. Para odiar a nadie, ahora sé reír. Quizá 6.508. no es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, 390. lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, 5.127. mis pies. Aprenderé a volar. Y si 1.460. los colores son intensos, yo saldré de aquí. 3.303. Cuando me miren sabrán Que me toca ser feliz. Sabes, he pasado mucho miedo. Este bicho es un 9.669. cansa el cuerpo, se me parte el alma y a llorar. pero sabes, he aprendido tanto, tanto. 9.004. La vida me ofreció una nueva oportunidad. Y ahora sabes, 4.502. no hay tiempo para odiar a nadie. Ahora
7.919. Así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, 8.328. lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, Aprenderé a volar. 5.813. como un niño, los colores son intensos. Yo saldré de aquí. Si lo 8.957. miran sabrán Que me toca ser feliz. 6.870. Me toca ser feliz. ahora soy feliz. Porque sé bien que es 464. Ojalá encontrara las palabras perfectas y bastara con eso para aliviar el miedo que ella tiene. En segon lloc, anirem a una safata on estan col·locades les matrius de les entrades i que corresponen cadascuna a un regal numerat i exposat. Tot clar? Aleshores, endavant. Un fort aplaudiment per als nostres voluntaris. Nadie quiere pronunciar tu nombre. Lo que no has entendido 273. de Carmen y Marta y todo un batallón de mujeres y hombres que buscan 69. con la fórmula justa para que tú te la 5. entiendas por fin. Que aquí nadie te quiere. 479. Que aquí nadie te quiere. 108. 330. Lo que tú no sabes es que 25. una llave más 418. para entender el mundo de otra forma. El foco ya ha girado y ahora solo alumbra. 365. No importa lo que de verdad. 114. Y has dejado en la sombra tantas cosas que antes le dolían. 277. Girar el timón y cambiarle la vida. 369. Cobarde que muerde y se esconde. 86. Pronunciar tu nombre. Lo que no has entendido. 167. Carla, Matilde y Lucía y todo un batallón. 440. Y hombres que buscan y darán con 274. para que tú te largues y entiendas por 53. que aquí nadie te quiere. 68. Que aquí nadie te quiere. 191. 62. Que aquí nadie te quiere. Ella aprendió 371. a abrazarla fuerte y sacar los dientes. 59. Sola y ahora lo sabe. Que no está 22. sola y ahora lo sabe. Ella aprendió a ser. 216. Ella aprendió que es aquí y ahora. Que no está 177. y así 154. 239. 407. 211. 163. 322. 283. Sí. 259. 241. Ojalá encontrara las palabras perfectas 153. y bastara con eso 184. aliviar el miedo que ella tiene agarrado a su pecho. 235. 382. 245. Te creerás muy valiente al girar el timón. 412. Vida, mi amiga. 73. 28. Has entendido es que detrás de Patri y de Carmen 361. batallón de mujeres y hombres que buscan 469. fórmula justa para que tú te la 421. que aquí nadie te quiere. 357. 210.
386. 298. 297. 204. 464. 367. 197. 144. 391. 136. 151. 160. 63. 323. 120. 373. 351. 275. 141. 483. 9. 79. 411. 470. 248. 122. 251. 334. 174. 340. 377. Para aliviar el miedo que ella tiene agarrado a su pecho. 82. 301. Algún genio que encuentre ya 431. la forma de arrancarle su pañuelo de su pelo. Te creerás muy valiente al girar 399. cambiarle la vida a mi amiga. Eres solo un cobarde que muerde y se esconde. Nadie quiere pronunciar 202. lo que no has entendido. Es 118. detrás de Patri, de Carmen y Marta y todo un batallón de mujeres 225. 124. para que tú te largues y entiendas 26. que aquí nadie te quiere. 271. Que aquí nadie 212. 229. que aquí nadie te quiere. 85. Es que le ha regalado una llave 294. maestra para entender el mundo de otra forma. El foco ya ha girado y ahora solo alumbra lo que de verdad 147. importa, lo que de verdad 374. y has dejado en la sombra tantas cosas que antes le dolían. 35. Eras muy valiente al girar el timón. 413. La vida, mi amiga, eres solo un cobarde que muere. 119. Nadie quiere pronunciar 18. lo que no has entendido es que detrás de 24. Lucía y todo un batallón 337. de mujeres y hombres que buscan y darán con la forma 384. para que tú te largues y entiendas 314. que aquí nadie te quiere. 253. 92. 342. Ella ha aprendido a ensanchar 12. la vida, abrazarla fuerte y sacar los dientes. 214. 17. Que no estás sola y ahora lo sabes. Ella ha aprendido a ser 346. Ella aprendió que es aquí y ahora. 432. Estás sola y ahora lo sabes. 6. Y a ti nadie te quiere. 46. Y a ti nadie 449. y a ti nadie te quiere. Y a ti nadie te quiere. 196. Y a ti nadie te quiere. 429.
403. 272. Las palabras perfectas y bastará con eso 4. el miedo que ella tiene agarrado a su pecho. Ojalá tuviera una lámpara más. 345. 218. La forma de arrancarle su pañuelo. I l'últim és el 36. Te creerás muy valiente al girar el timón y cambiarle la vida a mi amiga. Eres solo un cobarde que muerde y se esconde. Nadie quiere pronunciar tu nombre. Que detrás de Patri, de Carmen y Marta y todo un batallón de mujeres y hombres que buscan y darán con la fórmula justa para que tú te largues y entiendas por fin que aquí nadie te quiere, que aquí nadie te quiere, que aquí nadie te quiere. Lo que tú no sabes es que le has regalado una llave maestra para entender el mundo de otra forma. El foco ya ha girado. Bueno, quería agradecer a los dos chicos jovencitos que hemos tenido más majos de todas las cosas. Lo han hecho súper bien, con un regalito. Javier. Y Naira, ¿vale? Gracias. Y como no, a nuestros superayudantes. Para aliviar el miedo que ella tiene agarrado a su pecho. Ojalá tuviera una lámpara mágica, algún genio que encuentre ya la forma de arrancarle ese pañuelo de su pelo. Te creerás muy valiente al girar el timón y cambiarle la vida a mi amiga. Enhorabona als premiats. Recordar-vos que podreu arreplegar la resta de regals el diumenge de 11 a 2 i el dimarts i el dimecres de 5:30 a 7:30. Repetisc, per arreplegar les regals el diumenge de 11 a 2 i el dimarts i dimecres de 5:30 a 7:30. I així en la Casa de Cultura. Gràcies per ser part d'aquesta causa i per mantenir viva l'esperança. Bona nit i fins l'any que ve. Ojalá encontrara las palabras perfectas y bastara con eso para aliviar el miedo que ella tiene agarrado a su pecho.